Quan ens arriba una biòpsia a nosaltres, que li hem fet a la pacient amb una sospita de càncer de mama, la processem de forma urgent. De forma urgent vol dir que en 24 hores nosaltres tindrem el resultat. Això no vol dir que la pacient el rebi el resultat, sinó que nosaltres en 24 hores sabrem si la lesió és benigna o maligna a través d'aquests vidrets que mirem directament al microscopi, i a partir d'aquí llavors demanem el que es diuen tècniques especials per saber quins marcadors pronòstic tindrà la pacient i decidir així quin serà el tractament més adient per a cada pacient. Llavors aquestes tècniques especials apareixen, a nosaltres ens arriben al cap d'unes 48 hores i després les hem d'interpretar. I a partir d'aquí ja es pot establir el diagnòstic definitiu i el tractament definitiu per a cada pacient.